Avui volem parlar del Corpus Christi que es fa a Cabrera de Mar i per això hem convidat a la Carme Godall i a la Montse Urgellés, que són del Consell Pastoral, que ens explicaran tot el que hem de saber d'aquesta diada. Benvingudes. Gràcies. Gràcies. Per on comencem? Què es fa en el Corpus Christi? Bé, el Corpus és la festa que ve després de la Santíssima Trinitat i és la que no sempre és el mateix dia de l'any, va en funció de la Setmana Santa, va en funció de la Quaresma, tot. Llavors, coincideix aquest any que és el proper diumenge, 22 de juny. A Cabrera la missa començarà a 2:15 i què es fa? Doncs abans de la missa hi ha uns preparatius el mateix dia, que comencen a les 8 del matí. Els preparatius són unes catifes de flors o unes catifes de colors i clar, el convoquem, des de la parròquia es convoca a tothom a que participi en l'elaboració d'aquestes catifes de flors que es fan a la plaça de l'Església. I qui vulgui participar ha de venir a les 8 del matí. A partir de les 8 comencem a elaborar les alfombres, les catifes, perquè és molt laboriós, perquè hi ha uns dibuixos, són de diferents decorats i... Clar, i s'ha d'anar fent, suposo que hi ha d'haver els dibuixos a terra i s'han d'anar omplint per colors i tot, cada dibuixet. I de dins cap a fora, i després anar-les seguint amb tot això mateix, segons la forma que tenen. Llavors van resseguides amb sorra també, que sí? O amb alguna de color, pot ser? Sí, són colors diferents. Abans es feien amb flors, però ara amb la mancança d'aigua i amb tot el problema de que ja no hi ha tantes flors en els camps, doncs que no les podem anar a recollir. Al final vas a buscar el que trobes i hem substituït bastant amb sal de colors. Sorra també, escorça i coses d'aquestes també, però vull dir que hi ha alguna mica de flor, perquè alguna hi ha de flor, però abans era tot de flor. I el dibuix de la catifa amb què s'omplirà si diem que no tenim flor? Doncs això, amb la sal de colors, amb escorces, amb flor també, amb sorra, amb diferents materials de diferents colors. De diferents colors per fer, perquè són molt vistoses. Suposo que tothom ha vist alguna vegada les estores de Corpus, però realment són molt vistoses i són molt maques. Sí, amb molts coloraines. I aquesta sal la fan amb aquest aparell... Amb la formigonera. Les barregen amb la formigonera, la sal i els colorants, i llavors els posen en coves diferents i llavors es van reomplint. És aquesta sal que a l'hivern, quan les carreteres estan glaçades, és aquesta qualitat de sal. És la sal granada, no? I realment, aquí a Cabrera de Mar, quina afluència té la festa aquesta del Corpus Christi? A venir a col·laborar amb les estores? La gent ve? A veure, hi ha hagut aquestes participacions de feia temps que es feien amb el poble, es feia tota una sèrie de fira o una activitat on hi havia també l'Aucomballa. Abans aquesta festa es participava tot el poble, els que feien flors, feien tots els carrers, des de l'Ajuntament fins a l'església, feien tot d'engalonament de les plantes. Aquí, com que hi havia molta gent que és floricultora. Això mateix. Llavors, el que es fa o es feia abans, jo ja parlo de quan jo era nena, per exemple, jo he viscut l'omplir tots els carrers per fer la professó del Corpus, i llavors des del dematí cadascú tenia els seus dibuixos al davant i anaves buscant els colors que et feien falta de les plantes i de les flors que necessitaves i es feia als carrers, tot el carrer per on passava la professó del Corpus. Corpus és la presentació i el passeig de Nostre Senyor. I llavors, la veritat és que jo aquí a Cabrera, això potser la Carme ens ho podrà explicar
diferent, perquè el que jo recordo i el que jo he viscut de nena era a Mataró. Val? Llavors, com que vivíem just al carrer Argentona, que és per on sempre passaven tots els professors, doncs allà hi havia una unitat de poble i de ciutat, doncs, molt bonica. Aquestes coses... Llavors, aquí, perdona, aquí el que s'ha fet ha sigut intentar recuperar i hem fet a la banda de l'església. No hem agafat massa gent. Hi havia un principi que sí que havíem... Semblava que la gent... La gent participava, venien les famílies, els nanos sobretot, i gent que tenia ganes de fer coses com sempre, que aquí a Cabrera hi ha hagut una col·laboració i una participació, la veritat és que és molt bonica. Però al final després es fan tantes coses, tantes, que ja no pots estar a dos llocs al mateix moment. Llavors ens hem anat... Bueno, a veure, la Festa del Corpus, això que expliques de Mataró, doncs aquí a Cabrera, jo no sé si fa 100 anys es feia, però en els últims anys s'ha fet, i com que a la plaça de l'Església sempre s'aparcaven els cotxes, aquell dia doncs no s'aparcava. Però ja en els últims anys això d'anar d'hora al matí i preparar les catifes de flors és una cosa més d'aquests últims anys. El que sí que jo recordo és que els nens que feien la primera comunió assistien també al dia de Corpus amb el seu vestit de comunió aquí a Cabrera, és el que jo veia. I és una festa molt important en el temps de la litúrgia i, clar, el Corpus, la festa del Corpus és, no sé, si arrenca del segle XIII o finals del segle XIII, però una cosa sembla ser, comentant amb mossèn Juan Pablo, deia a Catalunya és on va venir aquesta festa, on va originar-se provinent de Centre Europa o de Bèlgica, no? I després d'aquí es propaga a la resta de la península ibèrica. Però la festa del Corpus Christi que tingui també l'Ocomballa, això sí que és super de Catalunya, exclusivament a Catalunya es fa, no? Clar, el Corpus és el cos de Crist, no? L'Eucaristia, i diuen això, ara jo ho dic, no? Doncs per què l'Ocomballa, no? Això us anava a preguntar, quin significat té l'Ocomballa? Quin significat té? Per què? Ara, per què una Ocomballa, no? Jo, de petita, també m'havien portat a la catedral de Barcelona a veure l'Ocomballa, no? Clar, l'Ocomballa, em sembla que és de... S'han trobat documentació, la que s'ha trobat, perquè també pot ser que hagin cremat d'altra, del 1600 i pico, sobre això de l'Ocomballa, potser que sigui més antiga i tot. Un ou i un sortidor, oi? El sortidor té forma de calze i l'ou té la forma de la forma consagrada, no? Són els símbols de l'Eucaristia en el moment de la missa, és aquest, central. És bàsicament això. Jo li afegiria que normalment també... El que passa és que després ha anat variant, però ja fa uns anys, quan vaig començar a demanar a veure si podíem posar-hi l'Ocomballa en aquestes... d'això que llavors es va ser la Unió Sardanista la que tenien d'altres anys que havien fet els artilugis per poder fer l'Ocomballa. Doncs em vaig assabentar una mica també la flor vermella, que també hi ha com la sang de Crist. Exacte, sí. I llavors, junt amb l'hòstia, amb el cos de Crist, que està en suspensió i amb la font, amb l'aigua. També és molt curiós de veure l'Ocomballa, no? Home, sí, curiós ho és, perquè dius, ostres, fins que no t'expliquen una mica com funciona, és com enigmàtic com a mínim, no? Que dius, i com s'aguanta l'ou aquí sobre, sí que és veritat. Aquí, en aquest cas, el Feliu Rovira, que és el que sempre ha fet els muntatges aquí a Cabrera, doncs ens han deixat ja tot el mecanisme
per poder-ho O sigui, la Unió de... organitzar i que funcioni. Clar, l'associació sardanista col·labora amb vosaltres posant Això l'ou com mateix. balla a les estores de Corpus. Això mateix. La veritat és que és molt important que ells també col·laborin. Sí, clar que sí, És perquè molt apreciat, perquè ens clar, l'ou com ajuntem balla és una tots. tradició molt catalana i de fet, doncs, és aquesta participació de tot el poble, la unió del poble. El poble és la força, és la unió amb l'Església i el poble, o sigui, és tot un, no? No hi ha, tots som iguals, és una forma molt de base de la història, de les nostres arrels, vull dir que això I després és molt també, gran. i també la curiositat, no? De veure un ou que està en suspensió a damunt l'aigua, com un ou que representa que si està normal, doncs no no s'aguanta per al propi pes, no? Però també al ser un poble petit, aquí a Cabrera, doncs també és allò que la mainada ben portada pot experimentar en treure, passar el dit i a veure què passa, i a vegades si l'ou es cau i com el poses, m'entens? Tenim sort a Cabrera de poder fer això. Gràcies a l'associació sardanista. Bueno, a Cabrera tenim sort en moltes coses, perquè realment, no, és veritat, qualsevol espectacle, qualsevol event que es fa, clar, no és multitudinari, o sigui, no hi ha 1.000 persones. Llavors, t'acostes realment a davant de l'escenari o a davant de l'ou com balla, que el pots arribar inclús a tocar. Clar, això és un avantatge molt gran que a Mataró és impensable, per exemple. Ja no cal anar més lluny, però Vilassar, per exemple, que també hi és molta més gent, tampoc es pot fer. La setmana passada hi havia la Festa de la Flor Argentona, també, i també hi van muntar un ou com balla en el Museu del Canti. I llavors, clar, normalment no et deixen, el tens allà exposat, unes barreres que no et deixen traspassar, i aquí, com que són pocs... Clar, és el que et dic, que l'avantatge de Cabrera, i suposo que de qualsevol poble petit, és això, que pots gaudir molt i molt en primera persona de tot el que realment fan. Això és molt maco. I també el Corpus, de fet, històricament eren dijous. Sí, clar. Ha estat molts anys. No sé quin any va ser que va passar a celebrar-se en diumenge i no en dijous, no? Llavors, clar, la història de fer la missa en diumenge és com més... històricament és com més recent, representa, no? Sí, fa menys dècades que s'ha canviat. M'imagino que abans la gent potser s'ho podia muntar diferent, i si un dijous havien de fer mitja festa, podien fer-ho, però ara, clar, si treballes i ets un dijous, igual no podria venir ningú. Segurament era festiu també, ¿no? Sí, que son 3 jueves hay en el año que relucen más que el sol, i aquest és un d'ells. Al no ser festiu s'ha passat a diumenge. I bé, que és una festa que es preparen totes les catifes, però es preparen i què, no? Doncs després hi ha la part que diu aquí en el programa, processó i benedicció, no? A la una, quan acaba la missa, no? Una processó, quan acaba la missa se surt. Per cert, com a final de missa, jo com a organista també haig de dir que hi ha una peça escrita pel Guido Iotti, que tocarà ell mateix, que la va escriure, que es diu L'ou com balla. Ah, que xulo. I clar, representa els moviments, i clar, si a més a fora a la plaça tenim l'ou com balla, doncs el veus i sents la música que li ambienta, no? Està inspirada en aquesta imatge, no? I bé, doncs llavors és quan surt el celebrant i va cap a la taula de pedra que hi ha a l'extrem de la plaça de l'església, la teniu present. Que hi ha una creu, sí. Sí, hi ha una creu, sí. Va cap allà, que també estarà preparada aquesta taula. En un principi les catifes van en direcció a aquesta taula, que també està preparada perquè allà algun any el mossèn s'hi ha dirigit, ha fet alguna oració, ha fet alguna pregària o alguna cosa per elevar o per estar més d'acord amb la presència de Nostre Senyor, i llavors
acaben agafant la custòdia i portant-la doncs, una altra vegada, trepitjant totes les estores que hi ha. Els altres anys poder es va fer, a part de l'escola, una miqueta d'estora a la plaça, perquè els nanos de l'escola també participaven i feien un tros. I llavors, esclar, els nanos ho fan el divendres, perquè s'acaba l'escola i llavors es queden allà i si plou, si fa vent o si d'això es fa malbé. Però aquest any, en canvi... Aquest any sí. Aquest any el que hem fet ha sigut, intentarem que facin els nanos les seves parts i traslladar-les. Però també, a més, m'han dit aquest matí que ja tenien preparades unes catifes, però fetes amb aquest material de paper... Amb el paper aquest que s'arrissa. No sé, jo en dic paper pinotxo, però no sé com es diu realment. Paper crespó. Tenen preparades així, aquest matí m'han dit. Ho han fet i aquestes aniran bordejant les catifes que anirem fent i llavors serà tot un puzzle, però que no estan en el carrer ja fetes, a la part de l'escola. Aquestes catifes... I sí que estan fetes perquè estan guardades en un lloc on no es facin malbé i que no puguin... Sí, comentava el rector que cada una representa un dels sacraments, no? El baptisme, la confirmació, la comunió, i són 7. Els sacraments, els 7 sacraments, sí. Llavors és això el que ells ja han fet. Això ja està fet a l'escola. I no volaran perquè no està fet de pètals. Exacte, no, i a més perquè està guardat, que no està posat al carrer, com l'any passat, que vam... I llavors l'any passat, ja et dic, vam tenir que refer en última hora i aquest any ja heu pensat la manera que es pugui aprofitar, que realment no aprofitar, perquè ells puguin fer, perquè ells ho puguin fer i es pugui exposar i que quedi. I després, al moment de trepitjar-ho, de trepitjar-ho i de fer la professora. I llavors, molts d'aquests dibuixos, que són la base sobre la qual s'omple de pètals o de sal, l'autor d'aquests dibuixos és en Jaume Molines, que també és una feinada. Jo també anava a preguntar, i qui dibuixa els dibuixos a terra? El Jaume, que és un artistasso. És un crac, el Jaume. Amb aquestes dimensions grans, calcular les proporcions. Sí, que a més ell fa l'esboix perquè nosaltres sapiguem on té canals colors i després ell es posa amb els detallets, que sigui una miqueta de blanc per aquí o no sé què, aquest mateix. Aquest és l'escolar que hi ha, és el d'això que hi ha a l'església. Hi ha una... Vols dir en el logo de l'església parroquial de Cabrera? Sí, no, en les voltes, a la clau de volta hi ha aquest d'això, que el va fer amb la seva d'això, però vull dir que volia representar aquesta peça. Sí, amb el seu estil. Això mateix. I llavors, esclar, tot això, aquests detallets i tot això és a última hora que l'artista que treballa. Exactament. A la parròquia, quan es va celebrar els 450 anys de la consagració del temple, ell va fer, diguéssim, vam fer aquest logo i aquí, en la catifa de flors, també l'ha posat. El deixem o no? No sé, sí. I bé, ja estem, sí. Doncs a mi em sembla que us queda convidar la gent a que vingui i que no s'ho perdi, no? Qui fa la invitació a que vingui tot Cabrera a veure les flors i a gaudir del dia de Corpus Christi? Sí, és un dia molt complet, és una matinada molt completa, molt participativa. La veritat és que això d'emplenar totes les catifes, estar a prop d'aquesta... És molta feina, sí. Però és molt bonic, perquè parles amunt amb els altres, per tant, jo també els convidaria a que, en lloc de quedar-se cada una a casa seva, que vinguem, sí, prou likes i prou telèfons i prou comunicacions amb internet i que ens trobem almenys per fer alguna cosa bonica, no? De fet, jo observo quan hem estat al matí, de cada vegada que hem fet això de les catifes, passa gent que el diumenge passeja i s'aturen i diuen, ai, no sabia que hi havia això. Llavors,
És que és bonic de veure i és espectacular, i algú diu, mira, jo no puc venir, però podeu fer una foto, o passaré la tarda, encara hi serà, perquè després també ho hem de recollir. Clar. O sigui, també potser és important dir que a la tarda ja no hi serà això. No, clar. Clar. Pues sí, és veritat, ho diem, els recordem que això es fa diumenge 22 de juny. A partir de les 8 del matí, tothom que tingui ganes pot venir a la plaça de l'església a Això mateix. ajudar a muntar les estores de flors i de sal i de tots els materials que tinguem. Que a les 12:30 hi ha la missa Sí. i que a la 1 hi ha la processó, que a més de les estores hi ha l'ou com balla, que és digne de veure. Des de les 9 del matí que el muntarem. A partir de les 9 doncs, ja hi haurà l'ou com balla. El Feliu és el Feliu Sí. Rovira. El Feliu Rovira és el que munta tot l'intríngulis de l'ou Sí. com balla. És el que... I llavors la benedicció, que després i la processó el celebrant serà mossèn Ramon Roca, acompanyat pel diaca mossèn Xavier. Vale. I això és a la 1, quan acaba la missa, no? Suposo? Exactament, sortint de l'església, Sí. que hi haurà aquesta peça, dius? Sí, mentre surt la processó, l'ou com balla, present I escoltat. i les catifes de Les catifes flors, trepitjades, serà exactament. Que també el hi haurà, camí cap a la hi haurà taula. els nanos també, que tots convidem a tots els nanos que han fet la primera comunió aquest any, Clar, Sí. que són els que, bueno, aquests ja estan convidats. Ja és la tradició de molts anys. de molts anys. Sí. Doncs moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per explicar-nos en detall tot el del Corpus Christi, i ja sabeu que qualsevol cosa que vulgueu, Ràdio Cabrera és casa vostra. Potser una coseta que m'ha dit mossèn Juan Pues i Pablo, tant que sí. que quan es faci la processó, aquest any ell li han donat de la Catedral de Barcelona una tela brodada que representa que és el tàlam, o no sé, que és, no sé ben bé exactament, seria qüestió de potser preguntar als que ens escoltin què és això del tàlam, i que és una novetat que s'afegeix. Bueno, doncs en també la processó, està bé aquest dir-ho, teixit. clar que sí que hi haurà aquest teixit. Aquesta tela, No, no sé. això suposo que és la cobertura del cos de Crist. Bueno, És, Que sortirà és aquella tela que es porta amb quatre pals, no? i que va protegint perquè no hi hagi Pues, una que sigui la d'això. pluja, I el és, que és. sí, o l'excés de sol, també. També. com es feia abans. Abans la professor... La i Hauria de dir el- que sortien bajo palio, no? exactament, el palio, exactament. Per protegir. Per protegir el passeig i això que ja també es porta amb una roba, Bueno, veurem mossèn. si s'ha de muntar això i... A veure, Bueno, però això mirarem. Bueno, està bé. Doncs res, Sí, això me'n recordo que ho va dir el Juan Pablo, que ens ho havien deixat o Molt bé. que aquest any tindríem el cobert aquest. molt bé. Doncs tothom de Cabrera, i el que no sigui de Cabrera també, que vinguin el diumenge 22 a partir de les 8 del matí a gaudir del Corpus Christi aquí a Cabrera de Mar, davant de la parròquia de Sant Feliu. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos i a reveure vosaltres també. Fins la propera. Fins la Gràcies. propera, gràcies. Gràcies.